aquí amb aigua? Mireu què tenim aquí. Una tapa. Què podríem fer per apagar això? I ara sortirà un flamote que... Jeremy, tranquil. Anem a intentar apagar-lo No és mai. com que els bombers, jo sé que apaguen el foc amb aigua o apaguen amb aigua. A veure si és una bona idea. Qui vota que és una bona idea apagar-ho amb aigua? Amb aigua sí o no? Ara sí que... Ahí. Ha sigut bona idea o no? No. Sí, ara s'ha de treure l'ella. Vale, llavors, amb una mà aquí i l'altra mà, si ens escarrat la dretana, aquí millor. I ara... No ho he de posar ni res, no? No, simplement serà apretat, però això a la base del foc. Prova, fort. Rescateu gats als arbres. Què creieu, sí o no? Sí. Cada vegada menys, La veritat que cada vegada n'hi ha menys. M'ha preguntat si rescatàvem gats dels arbres. Creieu que sí o que no? Sí. Alguna vegada heu vist un gat, l'esquelet d'un gat amb un arbre? No. Sabeu què passa? Que els gats, quan tenen gana o volen baixar, baixen. Llavors, últimament ja no anem a rescatar gaires gats, perquè això ja ho hem après, que els gats, quan vulguin, ja baixaran. Sí que anem a rescatar gats d'altres llocs, que han caigut en algun lloc i no es pot... Però dels arbres ja poques vegades en rescatem. Com funciona la jerarquia interna? Hi ha diferents graus de bombers. Sí, molt bé. Gràcies per la pregunta. Doncs sí, aquí quan entrem a bombers, són bombers rasos, bomber o bombera ras. I després, a mida que agafes antiguitat i experiència, hi ha més graus per sobre del que és bomber. Per exemple, caporal. Jo sóc caporal. Per sobre de caporal hi ha sergent. En Josep és sergent. Per sobre hi hauria cap de sector, cap de guàrdia, i cada un d'aquests graus representa una responsabilitat a l'hora de sortir. Per exemple, els caporals anem a rescatar gats i persones als ascensors, però si està cremant un vehicle o està cremant un autobús, llavors ha d'anar de comandament, de jefe, ha d'anar un sergent, el Josep. Si crema un pis, un local, llavors ha d'anar un comandament que està per sobre de nosaltres, i és el que assumeix la responsabilitat. I després d'ell penja molta gent. Penseu que en un foc pis podem anar fins a 20 bombers i bomberes. Llavors, cadascú té una feina a fer. Hi ha molts dones bomberes. Bona pregunta. Què creieu? Mira, bombers, us dono una pista. Bombers de Barcelona hi ha uns 600 bombers. Quantes dones deuen haver d'aquests 600 bombers i bomberes? Quantes? 200. Tu? Això seria l'ideal, no? La meitat, més o menys, o una mica més, una mica menys. Doncs ara actualment en deuen haver unes 24. Creieu que és normal o no, això? No és normal. A vegades, amb els anys, ens han fet creure que hi ha oficis d'homes o oficis de dones, i realment hi ha oficis que les pot fer tothom. De fet, les 24 bomberes segurament són tan bones o millor que nosaltres. Però bueno. El que heu de fer les noies, la enginyeria està bé, la medicina està bé, però ser bombera també està molt bé i no deixes d'estudiar i d'aprendre. Llavors, plantegeu-vos-ho
com una sortida laboral. Això és feina de vostra, Nosaltres estem intentant fer pedagogia i les nostres generacions ja ho estem a poc, però és feina de les nenes i nens d'aquí. Ser bombers és una molt física. I necessiteu entrenament? Necessito molt. Vale, gràcies. Això ens ho podria contestar el Max. Max, és una professió física, els bombers? Tu creus que hem d'estar una mica en forma? Que sí? Sí, necessitem estar en condicions físiques més o menys bé. Llavors, realment la majoria de nosaltres, o tots nosaltres, venim, o que ens agrada molt l'esport de jovenets, o venim d'això, d'esforços físics de quan érem jovenets, llavors ens hem mantingut fins que som grans com ara. I sí que ens entrenem, aquí tenim un gimnàs, tots els parcs de bombers tenen un gimnàs, i part del dia el dediquem a entrenar-nos una miqueta. Home, pensa que el pes que portava ell... Pensa que tot el pes que porta el bomber o la bombera ho ha de pujar potser a un 7è, a un 8è pis i allà apagar un foc i rescatar gent. Has d'intentar mantenir-te una mica en unes condicions físiques adequades. D'acord? Gràcies. Quina és la causa més comú dels incendis? Vale, bona pregunta, merci. Les hem vistes aquí a l'audiovisual. La paella, que ens l'oblidem al foc. Els endolls, que els sobrecarreguem els endolls i posem moltes coses al mateix endoll. L'acumulació de productes en un mateix espai. Deixar els mistos i els encenedors a mans dels més petits. Tot el que hem vist aquí són les causes més habituals d'incendi aquí a la ciutat i possiblement a tot arreu. Per això quan veniu us fem primer aquell audiovisual per dir compte amb aquestes situacions que no sigui un incendi o un origen d'un incendi a casa vostra. D'acord? Merci. Què has d'estudiar per ser bomber? Vale, bona pregunta. Per ser bomber o bombera, carnet de camió, imprescindible. Aquí per portar els camions que ara veureu tindreu que tenir el carnet que aneu a una autoescola i us donguin el carnet de camió. I després tot un seguit d'estudis d'ofici, de proves psicotècniques, de proves físiques, i l'indispensable és l'ESO, és l'ensenyament de secundària obligatòria. Batxillerat. Aviat serà batxillerat. Batxillerat és després, no? Sí. El que passa és que hi ha cursos específics per ser bomber, per millorar, perquè un no és bomber perquè un dia es desperta i vol ser bomber. Aquí per entrar a bombers hi ha una cosa que es diu oposició, i quan a l'Ajuntament o la Generalitat diuen que volen bombers i bomberes, obren un concurs oposició, i allà hi ha un munt de coses, a més d'aquests que són indispensables, per ser millor que els altres i aconseguir entrar. No és fàcil, No, la veritat és que hi ha tot un seguit de requisits, sempre ho ha estat, però ara potser inclús una mica més. Per demanda i poca oferta. Una oposició que demanen 60 bombers, potser es presenten 6.000 persones. Molt bé, campió. Gràcies. Quina incendi més perillós que has estat? Vols contestar tu? I sabeu què passa? Que li tenim por nosaltres als incendis? Què creieu? Por no, però li tenim respecte. Llavors tots els incendis poden ser perillosos. Llavors com que els hi tenim respecte, sempre els controlem molt, els incendis. Llavors tots són perillosos, però sabem fins on hem d'arribar. Llavors ens han entrenat per saber fins on, llavors intentem que mai siguin perillosos per nosaltres els incendis. Llavors no ens juguem la vida apagant un incendi, sinó sabem fins on hem arribat, però si n'hi ha de complicats. Quan es crema un cotxe dintre un pàrquing
soterrani, doncs aquests són incendis perillosos i complicats. Però llavors intentem treballar de forma que no ens posem en risc nosaltres. Intentem que no siguin perillosos per nosaltres els incendis. Us agrada la vostra feina? Jo porto 22 anys i cada dia dic, dono gràcies per estar aquí. Sí que m'agrada molt a mi la meva feina. Són molts anys, tu? Em sembla que també. Jo no. Ell ja està fet un cascarràbies a punt de jubilar-se, però sí que li agrada també la seva feina, l'adora. Sí, ens agrada molt la nostra feina. És molt vocacional i, de fet, la majoria de nosaltres entrem molt joves o com a mínim volem ser-ho molt joves. Jo vaig intentar entrar amb 18 anys i fins als 24 o 25 no vaig entrar, però ja ho tenia molt clar. Llavors porto tota la vida i encara m'agrada. Jo tinc, quants diries? No, és una pregunta que potser surt... Ojalà, tio. Grigori, tu em moles, tio. No, 50 tinc. Demà passat faig 50. I estic bastant depre, però bueno, és el que hi ha. Que és una feina que ajudes als demés. Si té un foc, o s'ha quedat atrapat a casa, o en un accident de trànsit, però és una cosa que es diu vocació, com podria ser un metge o una doctora, qualsevol cosa que és un mestre, un abadí, elles i ell estan aquí per donar-vos a aprendre un munt de coses. Nosaltres estem per protegir. I això dintre de 4 anys, quan vosaltres ja sigueu els grans, que sereu així, i el Josep i jo ja serem grans però més bé cap a baix, doncs sereu vosaltres els professors, els bombers, les doctores, els metges del futur. Si algun bomber mor en un accident, feu algun acte per recordar-lo? Sí, ens morim molt poquets de bombers, la veritat, perquè, com he dit abans, intentem que el risc sigui mínim per nosaltres. Però és molt dolorós quan se'ns mor un company, llavors sí, els hi fem un homenatge, però és molt trist, sí que ho fem. Però fa això, però afortunadament passa molt poques vegades. Quants anys porteu de bombers? Quants anys portem treballant a bombers? Jo vaig entrar el 2002, doncs 21 anys o 22, i el David, que va entrar 10 anys abans, doncs 33 anys. El segle passat. Els cotxes de bombers eren en blanc i negre, no eren vermells. No, és broma. En l'any 92. Portem molts anys, molts. Ja fa uns anys, sí. Com us fa sentir quan ajudeu a la gent? Molt bona pregunta. Què imagineu? Imagineu que ajudar la gent et fa sentir bé? Sí. Clar, doncs a més això, si ho transformem en un ofici, doncs encara és doblement satisfactori, perquè et pots viure d'això. Aquí a Barcelona som bombers professionals. Per fer la nostra tasca de bomber o bombera ens paguen una nòmina i és doble gratificació. Hi ha algú que diu por ahí, no sé dir l'autor, però treballa del que t'agrada i no tindràs que treballar mai, perquè sempre serà algú que t'agradarà fer-ho.